đây bé. Bố bé phải nói nhớ mùi ấy. No, faccio una amichetta. Spera che è un filo. No, la macchina va per qui, non per qui. I ara aquí hem de posar el que té el forat diferent, veieu? Perquè si no... Perquè aquest entrarà aquí dintre. Vale? Els botons. És com uns botons, sí. Amb substitució de botons, no posem botons i posem això. És més fàcil això. Però no sempre pots posar això. Si ho hem fet bé. Sí. Veus? Sí.